Moltes empreses no poden complir els seus compromisos degut a les circumstàncies de la mà d'obra. Hi ha empreses que podrien contractar dos o tres operaris més, oficials més, i no les poden contractar. L'empresa Centenari representa molta feina, molts anys, i sempre baix la mateixa família, que no només són dos mèrits, un arribant als 100 anys, i l'altre tenir l'orgull de la quarta generació.